Fixa't bé en aquesta imatge. Són els candidats a l'alcaldia de Barcelona del PSC, Jaume Collboni, i de Junts, Xavier Trias. Diuen que tenen programes diferents per la ciutat, però que pactarien. I què passaria si pactessin? Pensa-ho un moment. Quines polítiques d'habitatge farien? Com regularien el turisme? Què passaria amb els creuers? Continuarien privatitzant les escoles bressols? És possible fer un govern progressista i d'esquerres amb Xavier Trias? La resposta és no. El PSC de Collboni està obert a fer un pacte amb Junts. Quan vagis a votar diumenge, recorda aquesta imatge. Només hi ha una candidata que pugui garantir un govern de progrés a Barcelona. I es diu Ada Colau. Vota Barcelona en Comú.